L'ésser humà va emergir de la caverna, buscant la llum i el coneixement. Dins hi quedaren les pors i el terror, intrínsecs a la seva condició. Passaren els segles i les ombres s'hi acumularen sota la mirada atenta del seu guardià intemporal. Deimos, l'encarnació del terror. La caverna de Deimos. L'amagatall. Ei, ei, aquí, ràpid, aquí. Què és aquest lloc? No et preocupis, aquí no ens trobaran. Ha estat gràcies a aquest d'aquí. L'he vist arrossegant-se cap a dins, però des de fora és gairebé impossible de veure. Què li ha passat? No sembla que estigui gaire bé. La veritat és que no. No sé què li ha passat. Fa una bona estona que som aquí. Diria que hores ja. Es fa difícil de saber. No entra gaire llum. I no s'ha aixecat. Sembla que té una ferida molt gran a la panxa. El deuen haver tocat. Sí. A mi gairebé m'atrapen durant la pluja. Tu també vas escapar? Sí, amb el meu germà. No ets amb ell? Bé, sí. Sí, és aquí, al fons. Però no sé què li passa. Està estrany. No tinc ni idea de què li passa. Pot caminar i si l'agafo del braç, em segueix, però sembla no ser aquí. Tu saps on som? Més o menys. Si no m'equivoco, aquesta vall desemboca en un poble no gaire gran. Força rústic, cases de pedra. Viuen de la tala de fusta, ja saps, poble de muntanya on fins fa 50 anys no arribaven les carreteres. Allà el riu s'eixampla i aprofiten el corrent per fer baixar troncs cap a la plana, cap a la gran ciutat vora el mar. Crec que robant un dels vaixells que utilitzen per maniobrar els rais es podria escapar. Què me'n dius? Un parell de mans no t'anirien malament per arribar fins allà, oi? I més veient l'estat del teu germà. La veritat és que no. No m'aniríem pas malament. I també cal pensar què fem amb aquest. Sí. Sembla que està ferit. Aviam, deixa'm que el miri. Mala cosa. Té un tall gegant a l'estómac. Sembla que se l'està tapant amb el braç, però té la camisa tota molla i calenta. Li deu haver travessat alguna artèria o alguna cosa així. No sé què podem fer. Ajuda'm un moment. Agafa el fort. Agafa-li les mans i tapa-li la boca. Que no cridi, sobretot. No han de saber que som aquí. Bé, no sé quanta estona aguantarà això, però de moment li ha parat l'hemorràgia. Quants recursos? Mai ningú no ens ha regalat res a mi i al meu germà. Sempre m'he hagut de treure jo les castanyes del foc. A mi, bé, i a ell. De vegades pot ser una mica, com dir-ho, emocional. Encara és de dia. Millor que esperem que sigui de nit. No és bona idea moure's pel bosc amb llum, ja saps. Som un blanc fàcil. Esperem i descansem una mica. Estic rebentat. D'acord, sí. Esperem a la foscor. Per cert, tens armes? No, ni una. Vosaltres? Un ganivet de caça. Li vaig robar a un guàrdia. No sé si podrem fer gaire cosa amb això. Diari de camp. Entrada 5. Estat de la partida. Fa dies que vam començar. Dels 28 participants inicials, en queden 4.
El nombre s'havia reduït en part per l'eficàcia dels caçadors, en part per la tempesta que fa 48 hores va colpejar la zona. Diversos arbres han caigut i el riu ha desbordat. Hem trobat alguns cadàvers sonant als marges. Suposem que van relliscar dins el corrent. També és mala sort. Sobreviure més de 2 dies a l'equip de buscadors és complicat. Han portat els més ben entrenats. I cada cop t'arrossegui una riuada. Ho sento per ells, deu ser una mort terrible. Com deia, en queden 4. Bé, 3. I la meitat d'un. El pobre ha quedat molt mal ferit. Ha tingut una trobada amb els caçadors. Li ha anat d'un pèl. Els tenim localitzats, en un forat enmig del sector 8, al bosc. Són els participants número 5 i 7, que són germans, 11 i el 23, que està ferit. Les càmeres els han gravat entrant en aquella petita cova. Des de fora és gairebé imperceptible. Dubto que els caçadors la coneguin. Però un dels meus subordinats la va trobar en un reconeixement de terreny i ens va semblar un lloc amb possibilitats. Així que hi vam col·locar una càmera a la porta. S'està posant interessant. A veure com es desenvolupa. Com qualsevol dels perseguits, no saben de l'existència de la partida. No saben que els vigilem. Vam arreglar la seva fugida. Una porta mal tancada, un guàrdia dormint quan no tocava. Hem provocat una revolta i n'hem deixat escapar uns quants. Tots creuen haver tingut un cop de sort. Tots creuen que fugen dels guàrdies que els vigilaven. I està bé que sigui així, si no, quina gràcia tindria. Si realment sabessin la realitat, desapareixeria l'espectacle. Desapareixeria qualsevol esperança. I l'esperança... L'esperança és el motor que mou aquesta partida. Desperta't. S'ha fet de nit. Desperta. Què passa? Ah, sí, perdona. On és el teu germà? Què vols dir? M'he despertat fa un moment i no és allà. Merda, merda, merda! On és? Allà, al costat de l'escletxa. Ei, germà, què fas? Què et passa? Està fora d'ací! Vigila! Sortirà fora! No sé què fer! No respon! Ei, ei, germà! No cridis! Oh, oh! Merda! No veig res aquí dins! M'ha enganxat desprevingut. Quin mal a les dents, hòstia! On és? On és? Crec que ha sortit. Que ha sortit? I per què no l'has parat? Merda! Vaig a buscar-lo. Tu espera aquí. Jo tampoc veig res. Què volies que fes? Vigila'm sortir. Més amb compte. No facis que... No! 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 Para, para! Deixa'm anar, malparit! Para! Deixa'm anar, malparit! Deixa'm anar! El meu germà! El meu germà! No facis soroll, hòstia! Vols que ens agafin? Has vist què ha passat? Són a fora! Són per aquí! Potser encara no han vist l'escletxa, però són pels voltants! Vigilen de nit també, hòstia! Aparta't! Deixa'm sortir! Ho sento, però no. No té cap sentit que surtis. Ja has escoltat el que ha passat. Són a prop. Si surts, només ens posaràs en perill a tots. Si encara no ens han descobert, ho faran. És el meu germà. Està sol. És de nit. Em necessita. Ja ho sé. Pensa que potser ha corregut. Potser no l'han ferit. És de nit. És fosc. Es pot amagar. O baixar fins al poble. Xxt. Són aquí. Calla. Què és aquest soroll? És ell. La ferida s'ha
L'hemorràgia. Què fem? Ens descobriran. Que calli, ha de callar. Fes que calli. Sisplau, que calli, ens descobriran. Què has fet? Què ha passat? He fet que callés. No deus saber? M'has demanat que el fes callar. He fet el que sabia de fer. Diari de camp. Entrada 6. Estat de la partida. Està sent una nit moguda. A la tarda els caçadors han estat pentinant una zona llunyana. Només han trobat un parell de cadàvers de fa dies. Ells mateixos es perden en l'espessor d'aquestes muntanyes. És difícil orientar-se de vegades, i més aquests dies. Els núvols no han deixat que es veiés el sol. De vegades sembla que fóssim al vespre i som a mig matí. Però bé, quan ja ha caigut la nit i s'ha anat fent fosc, els caçadors han començat a apropar la zona de l'escletxa. Que interessant. A veure què ens depara la foscor. Ha muntat un campament a un parell de quilòmetres, però cap d'ells ha dormit. Han menjat les racions que portaven i s'han posat a investigar. Són els millors, però estan cansats. Tenen ganes de tornar a casa. Ja són molts dies a sol i serena. La pluja també els hi ha fet estralls. El moment més interessant ha estat mentre prenia un te abans de la mitjanit. De cop, de dins de la cova ha sortit corrents el número 5. Corria embogit. Ens ha costat seguir-lo amb les càmeres que tenim disposades a la zona. La foscor tampoc ajuda. A 400 metres de l'escletxa hi havia una clariana. I clar, era el lloc perfecte. Fins i tot el caçador més novell cobriria aquella zona. Ha entrat a la clariana i la llum de la lluna, per fi els núvols estan marxant i ha sortit una lluna plena, esplèndida. Li ha il·luminat el rostre. El tenia desencaixat. Semblava totalment fora de si. No ha pogut fer més de 3 passes, el pobre. 3 passes abans que una bala li travessés el crani. S'ha vist la fogonada a la copa d'un dels roures del voltant de la clariana. Ha caigut sobre l'herba i el seu cos ha convulsionat uns segons abans de quedar quiet. És estrany com moren les persones. De vegades t'hi trobes amb morts avorrides, normals. Però de tant en tant la nit, la lluna, l'herba humida per les pluges i el cos d'aquest jove número 5 fent contorsions es regalen una mort bonica. Una mort que genera admiració, fins i tot una mica d'enveja. Si no estigués sola, demanaria un aplaudiment. Sens dubte, aquest amor mereix obrir l'últim paquet de te que m'ha arribat des de les colònies. M'han assegurat que és la millor remesa dels últims anys. Per què ho has fet? Per què he fet el què? Ja saps de què et parlo. Per què ho has fet? Com ja t'he dit abans, he fet el que sabia de fer. O no. O no volia sobreviure a tu. Tu mateix l'has vist quan l'hem embarat. Estava fatal. No hauria sobreviscut. Així tot. Havies de... matar-lo? Digue-ho, sí. L'he matat. Almenys li he donat una mort digna. I no una agonia insufrible com la que estava vivint. De veritat et penses que ha estat fàcil? No ho sé. Què hòsties vols que et digui? No estem en la millor situació per anar amb miraments. I si he de prioritzar, doncs sí. M'estimo més un cadàver a dins la cova que 3. Les coses com són. No sé què més vols que et digui. Ara no tindràs els collons de dir-me que el que has fet és un acte heroic, oi? A més, tu qui ets per donar-me lliçons? Gairebé no et conec. I de moment, només has fet per salvar la pell. Bé, tant és, no ens barallem ara. Que tampoc servirà de res. Tampoc servirà per sortir d'aquí. I això és el més important. Vull sortir d'aquí viu.
De veritat penses que el meu germà pot estar bé? Pot haver fugit? O ho has dit per evitar que sortís? He fet el que havia de fer. No em vinguis amb hòsties, eh? Si de veritat creus que el meu germà pot ser viu, digue-m'ho i pensa en una forma de trobar-lo. Sí, de veritat que ho penso. Quan ens hem despertat s'havia mogut. Potser estava millor i quan ha tornat en si no en tenia res per l'ensurt. Però potser ha anat recobrant el coneixement i s'ha amagat del perill. A més, no sabem si el tret anava per ell o justament l'han disparat per acollonir-nos. No seria el primer cop que ho fan. Penso. Des d'aquí s'haurien de veure els llums del poble. Potser ha anat cap allà. Exacte, potser ha anat cap allà. Només cal que hi anem darrere. Bé, sí. Ja t'he escoltat. Ara pensa en una forma de sortir d'aquí. Ràpid. Aviam, deixa'm pensar. Si he de dir la veritat, fa estona que no se sent res. Jo tal vegada esperaria un parell d'hores més. Provaria de sortir amb el màxim silenci que puguem. Si anem tots dos junts, jo crec que el podem burlar, arribar al poble i escapar. Em sembla una bona idea. Però m'ajudaràs a buscar el meu germà, oi? Sortim. Anem al poble i el busquem. I marxem tots tres junts. Tots tres junts. Sí, això, això. Sortim i l'anem a buscar. Jo no estic cansat. He dormit una estona abans que tu arribessis. Descansa. I d'aquí un parell d'hores et desperto i continuem amb el pla. D'acord. Sí, gràcies. No puc més. Desperta'm abans i així acabem de preparar-ho tot. D'acord. Cap problema. Germà, on estaràs? Em sap greu. Germà. Germà, ho has aconseguit? Sento haver-te deixat sol. Ho sento, de veritat. Et trobaré. Segur que ho has aconseguit. Sempre hem estat tu i jo. Tu i jo sols contra tothom. Tu i jo. Et trobaré de la forma que faci falta. No et preocupis. No deixaré que em manipuli ningú. Germà, vinc per tu. Tinc un pla. Sé com arribar al poble. Sé com trobar el meu germà. Però m'hauràs d'ajudar. Necessito algú que m'ajudi i els distregui. I hi hauràs de ser tu. Diari de camp. Entrada 7. Estat de la partida. Aquesta nit no deixa de dur-nos sorpreses. Ben entrada la nit, ha tornat a haver-hi moviment a la cova dels nostres protagonistes. Ja no esperava cap més notícia fins demà, però de cop, un odol esgarrifós ha trencat la calma nocturna. No entenia bé què havia passat. I de sobte, he vist sortir el participant número 7 de la cova, ganivet en mà, i arrencar a córrer muntanya avall. Tot molt estrany. De seguida, tots els caçadors s'han llançat com feres famèliques cap a l'escletxa, que han descobert amb no gaire dificultat gràcies als crits que continuaven sortint de dins. M'he comunicat amb ells perquè m'expliquessin què passava. Hauríem d'haver posat una càmera. Ho deixaré apuntat a l'informe per a properes partides. Pot ser un recurs d'un valor inestimable. En fi, en el moment que han entrat a dins, s'hi han trobat dos cossos. Un, el del 23. Era mort. Ja estava fred.
Tenia una ferida molt gran a la panxa. Em va anar d'una forma una mica maldestra. Però hi havia signes clars que havia mort per asfíxia. Quin gir més interessant. Participants matant-se entre si. Però espereu, que el millor encara està per venir. Si hem trobat el participant número 11 en perfecte estat de salut, però amb una ferida d'una arma blanca que li havia destrossat tota l'articulació del genoll de la cama dreta. Cridava embogit de dolor. Quin home, el número 7? Ha despistat tot el grup de caçadors, ha llançat un esquer i tots hi han picat. Ostres, tu! Com és la gent, eh? Fins on és capaç d'arribar amb tal de sobreviure? Els he dit que no el matin, que me'l portin. Crec que podem fer alguna cosa amb ell i donar-li un final com es mereix a aquesta partida. De moment, el número 7 corre pel bosc. Es dirigeix al poble, a la base. No sé què hi espera trobar aquí, però per si de cas, he demanat a tothom que tanqui portes i finestres i he posat guàrdies als ponts d'entrada. Només li queda un lloc on venir a refugiar-se. Només un lloc. Així que prepararé una tassa de te. Vejam què passa. És possible que estiguem davant d'un dels millors finals de partida. Cap al poble! Cap al poble! Et trobaré! Germà, et trobaré! Et trobaré. Qui va? Bona nit. Disculpi les hores. Que em podria ajudar? Estic perdut. Sí que sembles perdut, sí. Què necessites? Hola. Sí. Miri, li seré sincer. Fa dies que estic perdut al bosc. Acabo de trobar aquest poble i necessito alguna cosa per menjar. Rentar la roba... No ho sé. No ho he passat gens bé, la veritat. No li vull cap mal. Si no em pot ajudar, aniré a alguna casa on sigui benvingut. És curiós que em diguis que no em vols cap mal amb un ganivet d'un pam a la mà. No ho trobes? Disculpi, té raó. Fa masses dies que estic en alerta. Li prometo que només vull un plat calent i un lloc al costat del foc on descansar una estona. Passa. En aquesta casa sempre hi ha un plat per algú que s'ha perdut al bosc. Estic fent te. Em vols una tassa? I què t'ha passat, si es pot saber? Vaig sortir de cacera. Vaig tenir un accident i es va fer de nit. Fa dos dies que em vaig perdre pel bosc. Vas sortir a caçar sol? En aquestes terres un ha de ser previngut. Els boscos estan plens d'escletxes i forats. I he conegut més d'un valent que no va tornar i va trobar el final entre els arbres que cobreixen aquestes muntanyes. Sol, no. Bé, no anava sol. Érem el meu germà. Però ens vam separar. Esperava trobar-lo en aquest poble. Fa unes hores he sentit rebombori. Algú deia que havia arribat un noi estrany al poble. Semblava que no es trobava gaire bé. L'han portat a la clínica. Sí, és ell! On el puc trobar? Impossible, ara està tancada la clínica. Fins demà al matí no hi podràs anar. No... Si vols, passa aquí la nit i demà... I demà a trenc d'alba t'hi puc acompanyar. Vols més te? Sí, d'acord. Que bé,
Que bé. És aquí. Gràcies per deixar-me passar aquí la nit. Sí, així millor. Descansa avui. No tens son? Sí, en tinc molta, molta. Ara toca dormir, número 7. Ara toca dormir. Com ha dit? Què? Demà, el meu germà... Germà... Si no et despertava ja, t'havia de despertar jo. Per què m'ha lligat? Què fa? Qui és vostè? Com estàs, número 7? Has dormit molta estona. Estàs millor? Més descansat? Què està passant? No entenc res. Tranquil, ara t'ho explico ràpidament. Ets l'últim participant d'aquesta partida. Has guanyat. Quina partida? De què em parla? Portes gairebé 6 dies escapant. T'hem estat seguint de prop. La veritat és que ho has fet bastant bé. M'ha sorprès la teva determinació per arribar fins aquí. Què? No! Què? I el meu germà? La clínica? El teu germà és mort. Una bala li va rebentar el crani en una clariana a prop d'aquell forat on us amagàveu. Però tranquil. Ho vaig poder veure amb els meus ulls. Va ser una mort preciosa. De les millors d'aquesta partida. Què? No! No! He de reconèixer que m'ha sorprès. Les persones normalment estan disposades a arribar fins a molt lluny per sobreviure. Però tu has superat les meves expectatives. Em trec el barret. He de dir que, fins i tot per mi, que he vist moltes coses lletges, la teva actuació ha estat impressionant. Matar una persona que agonitza, utilitzar un company d'esquer per poder fugir, m'impressiona. I a la vegada em fa plantejar bastants dubtes sobre quin tipus de persona ets, número 7. El tipus de persona que fa aquestes coses... No sé si el puc deixar anar així com així. Només volia sobreviure. He fet el que calia fer. He fet el que calia fer. M'ho dius a mi o t'ho dius a tu? Em sembla que és a tu mateix que intentes convèncer. No ho sé. Pensa-ho. Però espera, espera, que encara tinc una altra sorpresa per tu. El reconeixes, número 7? Sí, sé que té la cara feta a trossos. Els caçadors no s'han pogut estar. Però aquesta... Aquesta ferida li has fet tu. Com canvien les hores, eh? Primer l'ajudes, després... Però t'explico què passarà ara. Evidentment, la partida s'acabarà aquí. Tu has guanyat. Ell només és aquí per la cerimònia final, perquè el veiessis. Però fet el protocol... No entenc per què et poses així. Feia hores que era mort. Tu l'has mort. Jo només he fet allò que ja pensaves que passaria. He complert la meva part del teu pla. O no és així? Com t'he dit, ets el guanyador. Però no crec que pugui donar-te encara el teu premi. No. Crec que necessites entendre les coses que no has fet bé.
No pots anar pel món tractant així la gent. No pots ser aquesta classe d'ésser humà. Però tranquil, que quan acabi amb tu estaràs millor i podràs marxar. Ara et faré patir, número 7. T'arrencaré cada tros d'humanitat, de la humanitat que t'ha fet agafar aquest camí. I quan ja no quedi res humà en tu, quan valguis menys que un gos i ja no puguis ni demanar-me que et mati, llavors et deixaré lliure. I que sigui el món, les persones i la natura, que siguis tu mateix qui triï quin final mereix l'embolcall d'una ànima perduda. Repartiment per ordre d'aparició: Nico Bassó com a jugador número 7, Roger Vidal com a jugador número 11 i Alba Luja com a cap de partida. La caverna de Deimos és una idea original de Saïm Edicions, basada en els relats d'Arnau Bonil. Guió, direcció i producció: Tolo Albertí i Arnau Bonil. Disseny sonor i música original: Oriol Beas. Disseny sonor i grafisme: Judit Andreu. Gravació i mescla: Pau Vinyoles, a l'estudi so.cat d'Esplugues de Llobregat. Amb el suport de l'Institut Català de les Empreses Culturals, Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura.